see you said boy. Saltar, ni fer el tonto. Un, dos, tres I quatre. Els que us agrada, taló, punta, taló, punta, taló, punta. Viatjant cap al costat. I un, dos, tres I quatre, cinc I sis I set I vuit I rock I xatxa. A mitja volta. Tornem-hi. Es tracta de fer rock, step, darrere I davant I aquí, taló I punta, taló I punta, recupero I marco el roc davant per fer el xatxa a mitja punta.
Que te li punta el que no li agradi botar, el que siguis, pots substituir en dos talons. Som-hi, 7, 8, 1, 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8 i 1, 2, 3 i 4. Dos kicks. Kickball cross, kickball cross. Pedra, kickball cross, kickball cross. Roca davant, coaster step. Roca davant, coaster step. Roca davant, peu esquerre, xatxa quarta volta a l'esquerra. Aquí. Fins aquí, vinga. A poc, 7, 8, 1, 2, darrere i davant. Taló, punta, rock, step, xatxa, kick. Kickball cross, rock davant, coaster step, rock davant, xa-xa-xa. Ho feu kickball cross, aquí, kickball cross, i kickball cross no feu el rock a la dreta, sinó que és a davant, i el coaster. Tots dos rocks són a davant. Rock a la dreta, 7, 8, 1, 2, darrere i davant, taló, punta, rock, amb xa-xa, i amb rock, i kick, i en rock a davant i en coaster, i en rock a davant i en xa-xa. Un vodevil, un, creuem, pas, darrere i taló. Tu t'has portat moltes classes, eh? Va, cap a la dreta, quan acabem de fer el xa-xa, creuem, pas, darrere i taló. I creuem. Pausa. Estem aquí, eh? I una pausa. I ara, pas a la dreta i darrere i davant. Estem aquí. Creuem. Pas, darrere i taló i creuem. Pausa i darrere i davant. Punto. Un altre cop. 7, 8, 1, 2, 3 i 4 i 5, 6 i 7 i 8. Què tal? Sí o no? Té? Va, doncs vinga, tot. 7, 8, rock a la dreta, darrere i davant, i 1, i 2, i 3, i 4, 5, 6, 2 kicks. Amb kick i amb kick. Amb el rock i amb el coaster. I amb el rock i amb el bodybuild. I creuem, pas, darrere i taló, i creuem, i darrere i davant. Pas costat i xatxa endavant. Pas costat i xatxa endavant, i pas costat, xatxa amb un quart. Pas costat, xatxa endavant, pas costat, xatxa amb un quart. Tornem a fer des del bodybuild, creuem, 7, 8, cross, pas, darrere i taló, i cross, pausa, darrere i davant, pas, costat, xatxa endavant, pas, costat, xatxa, escenari. Sí? La part difícil ve ara. Vinga, 7, 8, 1, 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8 i 1, 2, 2 kicks. Un i dos, i rock a davant i coaster, i rock i xatxa, i cross step, darrere i taló, i cross, pausa, darrere i davant, pas costat i xatxa, i pas costat i xatxa. Repetim el vodevil però amb un sailor step, cross, pas, sailor step. Sailor step, sense taló, eh? Acabem de fer el xatxa escenari i fem un, dos, tres i quatre. Tou estrat, 5, 6, 7 i 8. Fem-ho. Creuem, creuem, pas, sailor step, tou estrat, rock i un pas. La resta de passos fins al final es faran en diagonal. Tots els passos es faran en diagonal. És una X, farem una X a partir d'ara. Vinga, fins aquí. I ens quedarem mirant l'escenari en diagonal a l'esquerra. 7, 8. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8 i rock, recover, xatxa, dos kicks, 5 i 6, rock. 1, 2, 3 i 4, giro esquerra, 5, 6, 7 i 8, podeu dir-ho. 1, 2, 3 i 4 i 5, pausa i 7 i 8, pas costat i xatxa escenari. 1, 2, creuem, creuem, pas, sailor step, punta, baixem, rock i creuem. Pas, mitja volta, xatxa endavant. Pas, mitja volta, xatxa endavant. Els que teniu el peu dret, aneu malament. Fixeu-vos. Hem fet el tou estrat, rock i creuem. Pas, mitja volta, el xatxa és amb l'esquerra. Cap aquí, diagonal.
Dos passos i xatxa cap a l'altra diagonal. Pas, pas, xatxa en diagonal. Tornem-hi, des del vodevil, des del cross i sailor. 7, 8, creuem, pas, sailor step. Tou estrat, rock i pas. Pas, mitja volta, xa, xa, xa. Giro, giro, xa, xa, xa. Aquí. Vinga, fins aquí. Només queden 8 passos. Va, rock, 7, 8, rock, step, darrere i davant, taló, punta, taló, punta, rock, xatxa, mitja volta, dos kicks. Un rock a davant i un coaster. Un rock i un xatxa a quarta volta. Creuem i taló, amb pausa, darrere i davant, i pas, costat, xatxa, i pas, costat, xatxa. Creuem, pas, sailor step, punta, baixem, rock i pas, mitja volta, xatxa, endavant. Volta i xatxa endavant. Vale, no estem de les voltes ni dels xatxes. Pas, mitja volta i un xatxa enrere. Desfet el que hem fet. Pas, mitja volta, xatxa, xatxa. Sí? No? Un pas, mitja volta i un xatxa enrere? No? Molt malament, eh? Des del cross, vinga. 7, 8, creuem. Pas, sailor step. Tou estrat. Rock i creuem. Pas, mitja volta, xa-xa-xa. Giro, giro, xa-xa-xa. Pas, mitja volta, xa-xa-xa. Dos passos enrere, peu dret, peu esquerra, i un rock darrere, peu dret. Recuperant la centralitat. És allò que han perdut els del PSOE. Rock a la dreta, i comencem el ball. Rock a la dreta, i darrere i davant. Per començar el ball. Amb el taló i punta. Fem aquest final? El rock, o sigui, pas, mitja volta, xatxa enrere, pas, pas, el rock a darrere amb el peu dret, i comencem amb el rock a la dreta i darrere i davant. Tornem-hi tot? A veure què tal surt. Vinga. 7, 8, 1, 2, darrere i davant, taló, punta, taló, punta, rock, mitja volta, xatxa, kick, kickball cross, kickball cross, rock a davant, coaster step, rock, step, shuffle a l'esquerra, cross, step, darrere i taló, i cross, pausa, darrere i davant, pas, costat, xatxa endavant, pas, costat, xatxa senant, creuem, pas, sailor step, tou estrat, rock i cross, i pas, mitja volta, xatxa, i pas, volta, mitja volta, enrere, xatxa, dos passos, rock a darrere i comencem, i rock, step, darrere i davant, vale. Rock a la dreta, darrere i davant, les puntes, i després ja feu la mitja volta i em mirareu a mi. Vale? Vinga, rock a la dreta, 7, 8, 1, 2, darrere i davant, punta, taló, punta, taló, rock, xatxa, mitja volta, dos kicks, amb kick i amb kick, i amb rock, amb coaster, fem el xatxa en quarta volta. Creuem per davant, vodevil, 1, 2, 3 i 4, cross, step, darrere i davant, pas, costat i xatxa, i pas, costat, per davant. Cross i sailor, tou estrat, punta, rock i cross, pas, mitja volta, xatxa, volta i xatxa, i enrere, i xatxa, i dos passos, pas, pas i el rock, i un, dos, tres i quatre, no ha sortit tan malament, i un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set, vuit, mitja, kicks, rock, coaster, un quart, cross, cross step, darrere i davant, pas costat, xatxa, giro escenari amb el sailor, el tou estrat, la X, un, dos, cap aquí, cinc, sis, cap allà, i un, dos, cap aquí, i pas, pas i el rock, vinga. Bueno, al final de la segona i al final de la quarta, la segona i la quarta les comencem totes dues aquí, per tant és el final del ball. Quan fem el rock a darrere, en comptes de començar amb el rock, fem pas, escap i un grep bany a la dreta. Pas, escap i 5, 6, 7, 8. Qui vulgui amb volta, qui no vulgui sense volta. Això és el tac. Ok? Acabem el ball, fem la X, el pas, mitja volta i el xatxa enrere, pas, pas, rock i fem pas, escap, 5, 6, 7, 8, rock, darrere i davant. Provem la segona paret. I la quarta.
Les dues primeres vegades que tornes a davant. Vinga, provem com si fos. Segona paret! Al final vigileu! Roca la dreta es... Me mires tu. 7, 8, 1, 2, darrere i davant. 5, 6, 7, 8, 1, 2 i 2 kicks. Penseu que estem a la segona paret, eh? Al final d'aquesta tindrem el tac. Jo sempre aviso, menys quan ric. Darrere i taló i cross. Darrere i davant. Pas costat i un xatxa. I pas costat i un xatxa. I cross, step i sailor. I tou, estat i la X. Vinga, pas mitja volta, xatxa. I pas, volta, xatxa. I pas, girem i xatxa. I step. Tac! Pas, toco, pas, toco. 5, 6, 7, 8, rock. Darrere i davant. 5, 6, 7. Vinga, acabem de fer aquesta. Ja aquí som, tu. Pel mateix preu. Roca davant. Giro esquerra. Cross. Cross, step. Darrere, en taló. In cross. Pausa. Darrere i davant. Pas costat. I pas costat. Cross, step. Sailor, step. Tou, estret. La X. Pas, giro, X. Giro, giro, X. Me'n vaig enrere, un altre X. I el pas, pas i el rock.